Bé, molt bona nit. Anem a donar inici a aquest ple extraordinari d'avui dimarts 3 de maig amb 7 punts dins de l'ordre del dia. El primer punt és prendre coneixement de l'informe d'intervenció, en definitiva donar compte de l'informe d'intervenció de seguiment del Pla Econòmic Financer per l'exercici 2015. El senyor interventor ja en la comissió informativa va donar a conèixer els números o les xifres d'aquest informe d'intervenció, que en definitiva ve a compte de quan s'aprova el pressupost del 2014, es quedava palesa l'incompliment de la regla de despesa, això obligava a fer un pla econòmic financer. Un cop s'ha liquidat a l'exercici 2015, s'ha fet la comparativa de les dades del pla econòmic i dels resultats finals del tancament del pressupost del 2015, del qual se'n deriva aquest informe que en alguns dels imports dels ingressos i les despeses no s'han aproximat a el que hi havia inicialment previst en aquest pla econòmic financer. Sí que s'han complert però les previsions amb les despeses d'inversions, i el que caldria destacar d'aquest informe és que dona a entendre o dona a conèixer i plasma que s'han aconseguit els objectius bàsics i essencials pel que fa al resultat pressupostari, el romanent de tresoreria de l'estalvi net que han estat positius, i també s'han complert els objectius d'estabilitat pressupostària respecte a la capacitat o necessitat d'endeutament i de la regla de la despesa. En definitiva, hi ha el dictamen, hi ha les diferents xifres, i la valoració del compliment d'estabilitat pressupostària, el que esdevé és, vistos els resultats exposats anteriorment, se'n deriva el compliment dels objectius fixats respecte a la capacitat de finançament i la regla de despesa per l'exercici 2015. Per tant, es proposa al Pla de la Corporació prendre coneixement de l'informe d'intervenció de seguiment del Pla Econòmic Financer per l'exercici 2015. Cal dur a terme la votació, senyora secretària? No. Cal fer votació? No. Per tant, alguna intervenció per part dels grups? Senyora Lluïsa Llop, Esquerra Republicana. Gràcies, senyor alcalde. Molt bona nit a tothom. Certament, com bé deia, avui donem compliment, per tant no es vota, aquest informe d'intervenció en el qual prenem, com diu aquí, consciència d'aquest pla econòmic financer de l'any 2015 que es va haver de fer perquè vam trencar la regla de la despesa en l'any 2014. Jo crec que el que millor resumeix aquest informe pel qual donem compte és el que diu el mateix text que hi ha aquí. Diu: els imports de les previsions tant d'ingressos com de despeses detallades en el Pla Econòmic Financer pel pressupost 2015 i els imports liquidats per les mateixes un cop tancat l'exercici rarament s'aproximen. És a dir, vam fer un pla perquè incomplíem la regla de la despesa, vam fer un pla perquè duem una gestió econòmica que no sempre és acurada, diguem-ne, i resulta que fem un pla que acaba donant, el resultat sí que dona, però on prevèiem uns ingressos de 500.000 euros menys dels que vam tenir al final i prevèiem unes despeses de 500.000 euros menys de les que finalment hem tingut. És a dir, al final dona perquè de casualitat hem tingut més ingressos i que hi ha hagut uns canvis de normativa per part de l'Estat on s'ha permès baixar els tipus d'interès i on ens han permès, no oblidem, complint, perquè ens permeten fer una carència del préstec que vam haver de demanar d'1 milió d'euros, que recordem ens van quedar en el calaix d'impagats i que tenim un préstec. Com que tenim una carència on deixem de pagar capital, doncs arribem a ajustar aquest pla. Per tant, fem una previsió, com sempre, una mica posant-hi unes quantes xifres i al final, ja dic, com pròpiament diu el mateix informe, diu un cop tancat l'exercici, les xifres rarament s'aproximen. Doncs això, rarament s'aproximen. Bé, per tant, donaríem per tancat aquest punt. El punt número 2 és l'aprovació provisional de les ordenances reguladores de la taxa per la prestació dels serveis de piscina i instal·lacions anàlogues i de la taxa per la prestació del servei municipal de la llar d'infants. Té la paraula el regidor d'Esports, senyor Carles Arnau. Bé, bona nit. Pel que fa respecte a la taxa del servei de piscines, és una petita modificació que es fa amb una bonificació que s'incorpora, i és que gaudiran d'una bonificació del 20% a l'entrada al personal al recinte de les piscines municipals i l'abonament mensual en aquesta mateixa instal·lació les persones amb discapacitat física i psíquica que
que així ho acreditin documentalment a les taquilles de la instal·lació en el moment d'adquisició de l'entrada personal o abonament. Per tant, incorporem una bonificació del 20% per a les persones amb discapacitat. Aquesta és l'única modificació que hi ha respecte a la taxa de les piscines. Té la paraula el regidor d'Educació, senyor Montserrat Nicolau. Gràcies, senyor alcalde, i molt bona nit a tothom. Pel que fa a les llars d'infants, la modificació de l'ordenança que es proposa també és una petita modificació que té a veure amb la quota corresponent al mes de juliol i que té per objectiu adequar l'ordenança al que és la realitat organitzativa i també econòmica de les dues llars d'infants municipals. Per tant, es proposa de substituir la tarifació que hi havia fins ara per setmanes del petit estiu viu, que de fet està vigent però no s'ha aplicat mai des que està vigent, per una quota única de 150 euros mensuals que serien de 75 euros en el cas d'utilitzar aquest servei del juliol durant mig mes, diguem-ne, durant 15 dies. D'aquesta manera el que fem és garantir el servei d'atenció als infants i a les famílies durant tot el mes de juliol, però també ens permet fer front a l'increment de despesa o a la despesa addicional que tenim durant el mes de juliol pel reforç que s'ha de fer de la plantilla d'educadores, que durant el mes de juliol, un cop tancat el curs escolar al mes de juny, doncs combinen el seu temps laboral entre dues tasques, que és l'atenció directa als infants, però també unes hores que dediquen a l'avaluació del curs i a la programació i preparació del curs següent. La resta de quotes queden igual i sense cap mena de modificació. Per tant, la proposta d'acord concreta, si li sembla al senyor alcalde, la llegeixo. O què, no cal? No, és que no hi ha proposta. Jo no la tinc. Sí, a partir del primer. És que tinc el punt... A partir del primer, aprovar. Ah, sí, el següent acord. Perdó, gràcies. Aprovar provisionalment per a l'exercici 2016 la següent modificació de les ordenances fiscals que a continuació relacionen. Una és l'ordenança fiscal número 14, reguladora de la taxa per la prestació de serveis a les piscines i instal·lacions anàlogues, que ja ha explicat el regidor Carles Arranz d'Esports i que potser com que ja hi ha hagut l'explicació no cal llegir. I l'ordenança fiscal número 16, reguladora de la taxa per a la prestació del servei municipal de la llar d'infants, que té com a única modificació el canvi que he comentat amb anterioritat, que és substituir aquesta tarifació per setmanes del petit estiu viu per una quota única de 150 euros al mes i 75 en el cas d'utilitzar el servei mig mes. Moltes gràcies. Una intervenció per part dels grups. Senyora Costa, de la CUP. Molt bona nit. Inclús els assistents que tenim a la sala. El que voldríem ressaltar una mica d'aquesta proposta d'alcaldia en referència a l'ordenança fiscal número 14, voldríem dir que és molt bé de poder aplicar aquesta bonificació del 20%, però ens agradaria que també poguessin revisar-se una mica els abonaments a la piscina, perquè trobem a faltar dos tipus d'abonaments que considerem que serien oportuns perquè pugui gaudir el poble d'això. I seria un abonament familiar monoparental de 2 persones, que aquest no existeix, sabem que només és a partir de 3 persones, de 3, 4, 5 persones, però no de 2, i que hi hagi també un mensual de menors de 16 anys, que tampoc hi és. I parlant de l'ordenança número 16, en relació a les llars d'infants, dir que la CUP ja des del passat ple extraordinari d'agost vam remarcar molt el tema del menjador de les llars d'infants, en el que la quota del menjar esporàdic és de 8,121 euros, que això ho trobem excessiu de preu, i sobretot remarcar que vam fer molta èmfasi en la definició de què és un usuari fixe, i aquí vostès mantenen que és la meitat més un dels dies lectius del mes, i nosaltres sempre hem dit que es pogués canviar aquesta definició perquè un nen que es quedi fixe un dia a la setmana, tots els dilluns del mes, per exemple, ja sigui un nen fixe d'aquell dia.
Això ajudaria molt a les famílies a baixar els preus. Gràcies. Senyor Francesc de Gironella. Sí, senyor Grada, gràcies, bona nit a tothom. En primer lloc, diríem que aquesta presentació que es fa avui d'aquestes taxes responen a la voluntat política de mantenir uns preus i per tant no augmentar la pressió que sobre les famílies faria per aquests serveis en el cas de les llars d'infants o en el cas de la piscina, cosa que ens sembla correcta. Entenem que també hi ha una resposta per part de la regidora d'Educació a una demanda que es va fer des de l'oposició que les taxes s'aprovessin en temps suficient abans de les reserves de places i matrícules. Entenem que això també és correcte. És cert que potser ens faltaria, igual que hi ha la resposta en aquest sentit, almenys en la presentació, ens faltaria el que diu la zona costa, que es van presentar una sèrie de peticions també en uns altres sentits, altres casos, i d'això sí que no hi ha hagut, com a mínim que jo conegui, una resposta sobre el per què sí o el per què no. Sobre la bonificació del 20% sobre discapacitats de la piscina, cap problema, tot i que, com també presentava la senyora Costa, hi ha situacions diferents que potser l'equip de govern hauria de contemplar de cara al futur. Gràcies. Podríeu parlar amb els regals, sisplau, que aquí no se sent. Tothom que pugui que parli més alt. Perquè, no sé que no funcioni el bon. Per part d'Esquerra Republicana, senyora Lluïsa Llop. Sí, gràcies, senyor alcalde. Com bé deien els companys regidors que han parlat anteriorment, es tracta d'una modificació de taxes, evidentment, per dos fets molt concrets. Com explicava en Carles Arranz, el regidor, per la taxa de la piscina, ens sembla una bona iniciativa. També li hem de dir, ja li dic, ens sembla molt correcta aquesta opció. Potser estaria bé no només deixar-ho circumscrit al tema de l'accés a la piscina, sinó fer-ho també, igual que la gent gran pot fer-ho per en els cursets on s'apunta, en les diferents activitats, potser valdria la pena estudiar a l'estendre aquesta bonificació i fins i tot veure si podem arribar, igual que les altres bonificacions, al 50% en lloc de deixar-lo al 20%, però ja et dic, és un primer pas i per tant ens sembla positiu. Pel que fa al Servei Municipal de Llars d'Infants, doncs veure si, tal com explicava la regidora, serà possible ara sí posar-ho en funcionament, tot i que només faria un comentari, i és que s'ha deixat, tal com està establert aquí, com a molt taxat per o 2 setmanes o el mes sencer. No sé si després la casuística a l'hora de la veritat, allò de 3 setmanes, 5, si podrem tenir aquí algun tipus de problema, però bueno, seria qüestió de veure com es pot desenvolupar. Més enllà d'això, insistir en el que deia la regidora de la CUP i en la petició que va fer la CUP d'aquesta definició de què considerem un nen usuari i del compromís que va agafar l'equip de govern de fer-ne un estudi i de poder veure si realment el que es proposava era una cosa que resultava molt cara i que per tant l'Ajuntament no podia assumir o realment era una cosa que era assumible i per tant ja no és tant qui sigui o no hi sigui aquesta proposta, sinó que no hi sigui el compliment del compromís que a l'agost es va prendre d'estudiar aquesta situació i per tant ens sembla important fer-ho. I darrera cosa, som, ja ho saben, normalment molt menys benèvols que el nostre company de Convergència, que diu que porten, és cert, les ordenances molt abans del que habitualment les portaven. Però nosaltres sospitem que aquest ple extraordinari precisament ve motivat per aquestes taxes, perquè si les tenim que tenir en marxa en el mes de juliol o a finals de juny per la piscina, no anem sobrats, anem justíssims. De fet, no podíem esperar el ple ordinari, perquè això, com bé diu la pròpia motivació, el propi text i al final, són 30 dies d'exposició, 30 dies hàbils, i per tant ens n'anem a mitjans de juny. És a dir, no hem esperat el ple ordinari perquè no podíem. Nosaltres li reiterem el que fem cada vegada que fem un ple extraordinari. Un ple extraordinari és per fer aquelles coses que no s'han pogut fer en els plens ordinaris que tenim establerts cada 2 mesos. Doncs perquè ha succeït una cosa que no es podia contemplar i per tant s'ha de fer un ple extraordinari. No és el cas ni de saber les taxes de la piscina ni de saber les taxes de la llar d'infants, una cosa que reiterem des de nihilo tempore, des de no sé quants anys fa. I fem un exercici que els hi fem cada vegada que considerem que estem fent un ple extraordinari on no hi ha cap motivació que considerem extraordinària i els hi reiterem, el ple d'avui més les informatives que s'han fet valen 1.738,50 €. De debò no podem portar les coses dintre dels plens ordinaris? Ja entenem que poden haver-hi coses que se surten de mare i que per tant caldrà fer un ple extraordinari de tant en tant,
però no per coses que nosaltres creiem que és motivat en aquest cas per aquest punt, que sabem de cada any i que podem preveure amb molt de temps. Intentem fer les coses quan pertoquen, ja dic, el comentari absolutament allunyat del que deia el company de Convergència. Molt bé, intervenció més, senyor Carles Abans. El tema de la incorporació de les bonificacions es podia haver donat o no es podia haver donat, és a dir, una incorporació que jo crec que va en la bona línia i recollim el PREC, igual que el PREC dels altres grups. En tot cas també agrairia a la regidora de la CUP que aquesta proposta, si l'hagués portat potser a la informativa, la poguéssim pogut valorar, encara que fos en pocs dies, i estudiant-la en 3 o 4 dies per incorporar-la aquest any. Recullo la proposta per incorporar-la ja de cara a l'any que ve. De fet no ho vam incloure dijous perquè això ens ho vam estudiar molt millor després divendres, llavors no he tingut ocasió de comentar-ho. Molt bé, gràcies. Senyora Montserrat Nicolau, intervenció. Sí, en relació al que comentava la senyora Susana Costa de la quota de menjador, sí que efectivament s'ha estudiat la proposta que va arribar per part seva en un dels plens en els quals jo malauradament no vaig poder assistir, però sí que els meus companys de l'equip de govern em van fer arribar aquesta proposta i li diria que no és que s'hagi estudiat ara, sinó que ja es va estudiar en el moment en què es va posar en marxa aquesta quota. Comentar-li que la quota d'esporàdic de 8 euros i pico, ara 8 euros 21, inclou el menjar i inclou també el servei que fan les educadores de donar el menjar o de vigilar el menjador mentre els nens estan dinant. Per tant, és un preu que inclou els dos conceptes. I en el cas del fix i de l'esporàdic, jo diria que hem trobat una fórmula, per dir-ho d'alguna manera, a l'Ajuntament, en el qual, diguem-ne, aquesta manera de comptar que els alumnes o que els infants que estan escolaritzats a la llar d'infants no tenen prèviament a l'ús del servei de menjador la qualificació o la definició de fix o esporàdic, facilita que l'ús del menjador i la gestió d'aquest menjador sigui molt més senzilla. En el sentit que, com que cobrem els rebuts a mes vençut, cada mes a mes vençut, és molt més fàcil comptar els nens que es queden a dinar cada dia i cobrar-los el rebut dels àpats que realment han fet efectius que no aquest sistema de fix i esporàdic que implica moltes vegades quan els nens estan malalts, etc. I això a les llars d'infants acostuma a passar sovint, d'haver de fer retorns, amb la qual cosa ens simplifica molt la gestió tant de les educadores que han de fer el comptatge dels àpats com també la gestió per part de comptabilitat de l'Ajuntament a l'hora de girar els rebuts. Amb aquest sistema jo sí que vaig comptar-ho. Si tenim en compte que un fix podria ser un fix discontinu que es queda a dinar un dia a la setmana o 2 dies a la setmana, fixos, dilluns, dimarts o cada divendres, etc. Clar, si comptem que un mes té 4 dies, es quedaria 4 dies, que són 4 setmanes, es quedaria 4 dies. Com a esporàdic, el cost del servei de menjador són 32,84 euros i si el consideréssim fix, amb aquest criteri, el cost del servei de menjador seria 79 euros. En el cas que es quedés un dia a la setmana en un mes de 5 setmanes, amb la qual cosa es quedaria 5 dies al mes, el preu com a esporàdic és 41,05 cèntims i com a fix seria de 82,50. En el cas que es quedés 2 dies a la setmana, que es podria quedar 8 dies, que serien 4 setmanes, 2 dies, el servei com a esporàdic són 66,68 i com a fix serien 93 euros. Amb la qual cosa el que establim amb aquest mínim fix, que serien a partir de la meitat més un dels dies lectius del mes, doncs és una frontera, diguem-ne, fàcil de comptar, amb la qual cosa entenem que beneficiem a les famílies que fan aquest ús esporàdic. També, i comentant-ho amb les direccions de les dues llars, justament trobaven que era un sistema senzill i que a més possibilitava i donava molta llibertat a les famílies,
perquè a vegades sí que realment doncs, els nens es queden 2 dies a la setmana, però el fet de poder-se quedar 3, 4 els dies que els hi convingui en funció de les necessitats de les famílies, que a més són diverses i molt canviants també al llarg de l'any, doncs fa que els nanos doncs, es puguin quedar al menjador d'una manera més lliure, no? Sense patir, no? Si em cobraran aquest mes més per el fet de ser fix i no s'ha quedat tants dies perquè està malalt o ha estat molts dies malalt, etc. No? Per tant, ens semblava que és un sistema flexible, és un sistema àgil també a nivell de gestió i que ens sembla doncs, que respon bé a les necessitats que se'ns manifesta o que veiem que tenim a les llars. De totes maneres, sí que anem registrant cada mes, no? els àpats reals i els nens reals que es queden al menjador per anar veient doncs, si realment és un sistema doncs, que funciona tal com pensem. Senyora Susana Costa, sí, endavant. Molt bé, moltes gràcies per la seva exposició, perquè realment no hem tingut ocasió de poder-ho parlar i ara és el primer moment que s'expressa tot aquest sistema de gestió. I hi ha dues coses que m'agradaria comentar, i és que vostè diu que s'inclouen els dos conceptes també en el cas d'un nen esporàdic, però és que aquests dos conceptes també s'inclouen dintre del nen fix. Vull dir, la mateixa monitora s'ha de quedar al menjador tant pel nen fix com pel nen esporàdic. Vull dir, no... I una altra cosa que també ha dit, que és per simplificar aquesta gestió, a vostès els resulta molt més fàcil fer el cobrament així perquè ho fan a més vençut. A mi m'agradaria animar-los i de veritat els hi transmeto amb tota la sinceritat possible i tot el carinyo del món, d'acord? Que sisplau que puguin parlar també aquest tema o puguin veure el coneixement, o que coneguin com ho fan a les AMPAs de les escoles. No de la llar d'infants, sinó de les escoles, perquè les escoles fa molts anys que estan gestionant tot aquest sistema, tenen una altra funció, tenen una altra gestió totalment diferent. Llavors m'agradaria que si és la seva voluntat de poder-ho fer, i puguin veure que realment hi ha una altra manera de fer-ho, on un nen esporàdic és un nen que es queda un dia i un nen fix és un nen que es pot quedar tot el mes, mig mes o un dia per setmana, i també surten els números. Però el que no pot ser és que perquè a vostès els faciliti aquesta gestió, les famílies poder sortir repercutides. No? Simplement és això, que si poden veure com es fa amb un altre tipus de gestió, veuran la diferència. Gràcies. Si justament aquest sistema de gestió el que fa és facilitar, i el podem fer justament perquè són les mateixes educadores les que fan aquest servei de menjador, amb la qual cosa no estem condicionats amb la contractació de monitoratge previ a l'oferiment d'aquest servei. O sigui, justament és al revés, no és que les famílies en surtin perjudicades, sinó que en aquest cas en surten beneficiades. Almenys és el que he intentat transmetre-li, no? Que tenim aquesta facilitat, però no és per una conveniència nostra, sinó que el fet que les educadores siguin també les responsables de la vigilància del menjador fa que puguem fer això, perquè no hem de contractar ningú, no hem de contractar monitoratge extern, que llavors sí que t'obliga a tenir, diguem-ne, una altra configuració, que és el que passa a les escoles, tal com bé vostè diu. En relació amb el que comentava la regidora d'Esquerra Republicana, sí que en el mes de juliol, com que sempre tenim els dies que acaba a mitja setmana o que comença a mitja setmana, doncs sí que ja hem establert amb les direccions de les llars que cada any, cada mes de juliol, establirem exactament el període a partir del qual es cobrarà la quota sencera o la meitat. Molt bé, es passaria endavant. Senyor Francesc de Gironella. Sí, la senyora Alcalde, només volia fer una declaració de la senyora Lluïsa Llop. Aquest estar d'acord no és una mostra de benevolència, com suposo que el no estar d'acord no és una mostra de malevolència. Senzillament és l'opinió. Si nosaltres li demanem a l'equip de govern que faci esforços per millorar gestions, tot i que no s'ajustin potser als nostres gustos, després el que no podem fer és fotre'ls pals perquè facin les coses més o menys. Evidentment vull fer una aprovació provisional i hi haurà un temps. No sé la casuística, però dubto molt que aquestes no siguin les definitives. Per tant, podem dir que la gent de Gelida que vulgui anar a la llar d'infants ja les quotes a 3 de maig. És un avanç. Potser no seria el més desitjable, potser voldríem tenir el mes de març, potser no era un extraordinari, potser ja està millor l'ordinari de març, això no li puc negar. Però tampoc
sap vostè, de benevolència, senzillament és una opinió. Gràcies. Molt bé, passaríem doncs a votació. Vots a favor de la proposta. Quedaria aprovada per unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'expedient de contractació, plecs de clàusules administratives particulars i de prescripcions tècniques particulars per la contractació de l'explotació, manteniment i adequació de l'estació depuradora dels polígons industrials del sector nord de Gelida. Bé, com diu el text, el títol de l'enunciat, es tracta d'aprovar aquestes clàusules, tant administratives com tècniques, que han de regir el concurs per la contractació d'aquesta explotació, manteniment i adequació d'aquesta estació depuradora dels polígons industrials. Unes bases que el que esdevenen és que la durada del contracte d'aquesta explotació, manteniment i adequació és de 10 anys, podent-se prorrogar de forma tàcita anual fins a un màxim de 5, amb un preu base de licitació de 345.546,40 euros més l'IVA, i a partir d'aquí el que s'estableix és que hi haurien unes clàusules administratives que han estat en l'expedient, que detallen la documentació, la valoració de les proposicions, la retribució de la pròpia societat concessionària, i estableix també el cànon a satisfer a l'Ajuntament, que serà d'un 5% sobre la facturació. Aquest 5% caldrà destinar-lo a reparació o reposició de la pròpia estació depuradora. Pel que fa a les prescripcions tècniques que consten en el plec, es remarquen les característiques tècniques del servei, els diferents tipus de manteniment que queda establert, així com els controls que cal dur a terme per part de l'empresa concessionària, els mitjans humans i materials dels quals ha de disposar, i estableix també la facultat de l'Ajuntament de fer aquest control sobre la qualitat amb la prestació del servei. La proposta d'acord diu el següent: vista la necessitat de contractar l'explotació, manteniment i adequació de l'estació depuradora dels polígons industrials del sector nord de Gelida, polígons industrials de Campanyella, Can Valls, la Gelidense i Naus als Olis, mitjançant gestió indirecta en règim de concessió, atesa la característica de l'obra i l'objecte del contracte. El procediment més adequat per a la seva licitació és el procediment obert, oferta econòmicament més avantatjosa, varis criteris d'adjudicació i tramitació ordinària. És l'expedient de contractació que incorpora el plec de clàusules administratives particulars, el plec de prescripcions tècniques particulars i la memòria justificativa de la contractació, vist el que disposen els articles 109, 110.2, la disposició addicional segona del text refós de la Llei de Contractes del Sector Públic, aprovat per Reial Decret Legislatiu 3/2011 de 14 de novembre, l'article 22.4 de la Llei 7/1985 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local. Es proposa l'adopció del següent acord. Primer, iniciar la tramitació de l'expedient per la contractació de l'explotació, manteniment i adequació de l'estació depuradora dels polígons industrials del sector nord de Gelida, polígons industrials de Campanyella, Can Valls, la Gelidense i Naus als Olis, mitjançant gestió indirecta en règim de concessió, procediment obert, oferta econòmicament més avantatjosa, varis criteris d'adjudicació. Segon, aprovar l'expedient de contractació abans esmentat. Tercer, aprovar els plecs de clàusules administratives particulars i prescripcions tècniques particulars que han de regir el contracte. Quart, obrir el procediment per l'adjudicació del contracte per procediment obert, publicant l'anunci de licitació al butlletí oficial de la província i el perfil del contractant de l'òrgan de contractació. Cinquè, nomenar com a membres de la mesa de contractació les persones següents: senyor president, senyor Lluís Valls Comas, alcalde de la corporació; vocals, senyor Carles Arranz Marquet, regidor de la corporació; senyora María José Gracia Becerril, secretària accidental de la corporació; Jaume Miret Puig, interventor de la corporació; i el senyor Xavier Moreno Catalán, coordinador de l'àrea d'urbanisme. Actuaria com a secretària la senyora Sabina Masacs Ràfols, funcionària de la corporació. Sisè, delegar a la Junta de Govern local la competència puntual per a realitzar la classificació de les empreses licitadores i el requeriment a l'empresa que hagi presentat l'oferta econòmicament més avantatjosa, per tal que presenti la documentació justificativa d'estar al corrent en el compliment de les seves obligacions tributàries amb la Seguretat Social i per tal que constitueixi la garantia definitiva fixada en el plec de condicions administratives que regeix la present contractació. Setè, publicar les delegacions puntuals acordades al butlletí oficial de la província i el tauler d'anuncis de la corporació. Alguna intervenció per part dels grups? Senyora Susana Costa, de la CUP. Gràcies, senyor alcalde. En primer lloc dic que la CUP sempre abogarà perquè tots els serveis, o la majoria dels serveis municipals puguin ser això, municipals, i per tant aquest ens agradaria que fos un d'ells, entenent de la complexitat del tema del que requereix tot un seguit
de pautes tècniques, però sí que ens agradaria doncs, que arribés algun dia que això pogués ser municipalitzat i poder-ho portar directament des de l'Ajuntament. I una altra cosa que volem afegir és que en el moment en què es delegui a la Junta de Govern i es tractin aquests temes de Junta de Govern, ens agradaria el compromís per part de l'equip de govern que un representant o un regidor de cada grup que estem a l'oposició poguéssim estar també en aquesta taula. Gràcies. Molt bé. Senyor Francesc Ajunell, de la CUP. Sí, gràcies, senyor alcalde. Només fer una consideració que tot i que no l'he llegit forma part del punt. Perdó, de Convergència. Jo tot i de... No, abans deia CiU. Bé, com li deia, hi ha un tranquil afegit en el punt que se'ns va comentar a les informatives, que era l'ampliació d'aquesta depuradora. I bé, la pregunta que es va fer informatives no el va respondre perquè es desconeixien els detalls tècnics. Voldria saber si avui això sí està en condicions de poder-ho respondre, o la secretària, o bé vostè mateix, sobre el motiu d'aquesta ampliació, tenint en compte que fa 4 dies que està funcionant. Gràcies. Molt bé. Per part d'Esquerra Republicana de Catalunya, senyor Lluís Enlloc. Gràcies, senyor alcalde. Nosaltres considerem que, tal com estan aquests plecs de condicions, no es poden aprovar avui. I m'explico. Tots recordaran que en el ple ordinari del mes de setembre, des d'Esquerra, vam presentar una moció on s'abogava per la transparència en aquest Ajuntament i on es passaven tota una sèrie de mesures. Moció que se'ns va demanar que deixéssim sobre la taula i esperéssim el dictamen de la secretària de l'Ajuntament per veure que tot complís la legalitat i que per tant es va tornar a portar en el ple extraordinari d'octubre amb una moció que es deia moció d'alcaldia alternativa a la moció d'Esquerra per millorar la transparència de l'Ajuntament de Gelida. En aquella moció tots els grups d'aquesta mesa, tots, vam acordar per unanimitat que a les meses de contractació dels ens locals hi seríem un representant de cada grup amb veu sense vot si així ho preveien els plecs de condicions. De fet, en la intervenció vostè mateix deia que em sembla que això ja constava, tal com es deia, les meses de contractació dels ens locals són integrades, al punt D posa que podran assistir amb veu però sense vot si així ho preveuen els plecs de condicions, un regidor per cada grup municipal. Així incorporarem, deia vostè, els plecs de condicions com a tal perquè no hi tenim cap inconvenient. Doncs aquests són els primers plecs de condicions que passen en aquest ple des que va haver-hi aquest acord del mes d'octubre i això no hi consta. Nosaltres entenem que és imprescindible que, d'acord, donant compliment al que vam coincidir tots i que a més ens sembla important que en les meses de contractació hi hagi un regidor de cada grup, això estigui incorporat en els plecs de prescripcions. Molt bé. Es pot afegir això? Bé, alguna intervenció més per part de... En funció de si ho afegim i com ho afegim, sí o no. Té alguna cosa més a dir? Llavors jo li contestaré, sisplau. Però pensen afegir-ho o no pensen afegir-ho? No, dic, si té alguna cosa més a dir sobre el punt, llavors jo li contestaré. Sí, tant. Tant, de fet, fa molt de temps que parlem d'aquest punt i se n'en recordaran perfectament. Miri, avui és dels dies, trobo a faltar sovint, però avui és dels dies que trobo a faltar molt els 60 vots que van faltar pel quart regidor d'Esquerra, que era Antoni Ferran, que com vostès saben van estar parlant d'aquest tema de l'EDAR i de la seva construcció llarg i estès, i avui és dels dies que quan ho preparava i parlava amb ell, doncs sincerament ho trobava a faltar. Per tant, el que faig és agafar el que els havia dit el Toni moltes vegades quan es va començar a construir aquesta EDAR, aquesta depuradora, i ho faig textualment amb una cosa que deia el Toni el 9 d'abril del 2013, que deia: la primera cosa que ha de quedar molt clara és que des del grup d'Esquerra Republicana els temes ambientals són una prioritat absoluta, igual que ho són els temes de sostenibilitat, i per tant nosaltres valorem sempre de manera molt positiva qualsevol acció que vagi a favor de la millora del medi ambient. En aquest cas, una estació depuradora el que fa és millorar la qualitat de les aigües que s'aboquen fins a fer-les adequades perquè el medi receptor, que és el riu Anoia, les pugui rebre sense patir una contaminació. Explicava doncs, el llarg procés de construcció d'aquesta depuradora i posava i deia que nosaltres el que dèiem és que calia repensar el tema tal com s'estava posant aquest projecte constructiu perquè consideràvem que això havia de ser una solució provisional i
que enteníem que estàvem construint-la en una zona des d'un punt de vista de risc d'avinguda que és de les patates més calentes que tenim aquí a Gelida, deia el Toni, que està entre la zona de la Rierussa i el riu Anoia. En aquest punt hi ha incidents de manera continuada. En el passat, fins i tot, un mur de la gelidense ha caigut a terra per avingudes, etc etc. I parlava del segon punt, que és el que jo voldria comentar en aquest moment, que és, els hi dic, això era el 9 d'abril del 2013. Un altre punt de conflicte el trobem per la proximitat al barri de Sant Salvador, de la calçada que està a la cota superior. I ja ho vam manifestar en el seu moment que l'estació depuradora inicial que es planteja no és generadora de problemes, però sí la seqüència futura, que es pot derivar en aquest punt per les successives ampliacions que es puguin anar fent en un futur. Els hi vam dir que aquesta depuradora petita no és un especial problema per Sant Salvador. Sí era un problema posar-hi una primera base allà i fer que aquesta depuradora anés cresquent, que quedava sota el barri de Sant Salvador i que anar-la fent més gran podia provocar problemes. El Toni els hi deia, i els hi dic, des de l'any 2003 que vam començar aquest procediment, una aprovació inicial de reglament, vam presentar-hi al·legacions demanant que es treballés per buscar un altre emplaçament. Es va fer també en el 2013, al gener, aprovació inicial del projecte constructiu. Hem anat fent tot aquest procediment fins al 2014 s'aprovaven les quotes urbanístiques. Avui portem aquí l'ampliació d'aquesta EDAR, aquesta primera ampliació, més una concessió de més de 15 anys que a nosaltres ens sembla absolutament excessiva. Amb 15 anys no sabem si haurem necessitat més ampliacions, si haurà canviat absolutament el sistema de depuració i aquesta depuradora no serà en absolut efectiva. Tots sabem que a hores d'ara ja hi ha hagut problemes amb aquesta petita estació depuradora, molt petita. Hi ha hagut problemes demostrats de males olors i d'abocaments petits però reiterats inicialment. També és possible que, com bé s'està dient ara, com que està sobrepassada i se li està abocant més del que realment podia assumir pel que estava preparada, això produeixi aquests mals olors i aquests vessaments. Però insistim, i ho vam dir des del 2013, aquesta depuradora petita ja no era un problema. Conforme la farem anar creixent, serà un problema. I avui en fem un pas més, i a més fem un pas més fent-lo amb una licitació a 15 anys. No creiem que sigui la manera de tirar endavant aquesta EDAR. Reiterem, s'ha de fer alguna cosa amb els abocaments d'aigües. En tot aquest procediment no creiem en el lloc i ens hem estat abstenint, que és exactament si s'inclouen en els plecs de clàusules el fet que hi siguem els regidors, tornarem a fer. Però avui fem una passa més cap a una depuradora que no està en el lloc on hauria d'estar i fa temps que s'està dient i avui en farem una ampliació més. Molt bé, moltes gràcies. En primer lloc, afegir a la proposta d'acord que pel que fa a la mesa hi pugui assistir un regidor de cada grup de l'oposició sense vot. En segon lloc, suposo que contestant-li a vostè podria donar resposta també a la seva pregunta. Miri, a mi també m'agradaria que hi hagués el Toni Ferran aquí, no tindria cap problema. El que vostè ha llegit, doncs jo la resposta li podria dir llegeixis el que vaig contestar perquè vindria a ser el mateix, no? Miri, el tema de la ubicació de la depuradora, tal com ja posaven allà, no és un tema que se l'hagi tret de la màniga aquest govern municipal ni l'anterior, sinó que ja venia establert en el Pla General del 85 i és a més la ubicació que preveia l'Agència Catalana de l'Aigua dins del SARU, del Pla de Depuradores. Per tant, dubto que els tècnics de l'Agència Catalana de l'Aigua tinguin tan poca capacitat tècnica com per saber avaluar si aquesta és la millor ubicació o no. Sí que li haig de dir una cosa, que vostè ha parlat aquí, que parlava de provisionalitat. Jo li haig de dir que l'ACA no hi entén massa de provisionalitat, sinó que el que fa és actuar de manera contundent sense que l'Ajuntament pugui justificar que això és una cosa provisional, etc., sinó que el que vol és solucions. I vostè sap, segurament ho deu saber, tot el procés que s'ha hagut de seguir en aquest Ajuntament des de l'any 2003, perquè aquesta estació de bombeig, que inicialment era una estació de bombeig,
que havia de bombejar totes les aigües industrials cap a la depuradora que tenim al municipi de Gelida, que el projecte va ser canviat en 3 ocasions, que el feia l'enginyer Sánchez Colorado, els va tenir que canviar en 3 ocasions, amb un cost, jo diria, gens menyspreable que va tenir que assumir l'Ajuntament, que finalment la disponibilitat econòmica de l'ACA va impedir que es pogués tirar endavant aquesta estació de bombament, que per altra banda un dels condicionants que posaven és que estava colmatada la depuradora i que per tant no podia emetre més cabals, i que davant d'aquestes impossibilitats la solució que li plantejava l'Ajuntament era la de construir aquesta depuradora. Depuradora que d'altra banda res tindrà a veure amb la depuradora d'aigües residuals domèstiques, diguem-ne, del barri de Sant Salvador, que ha presentat al seu moment, l'Ajuntament va presentar també ja un projecte a la pròpia Diputació de Barcelona. Per tant, la preocupació i les prioritats que puguin tenir vostès en el tema ambiental és també una prioritat que té aquest govern. Intentem fer les coses de la millor manera possible i ajustant-se a tots els criteris que ens marca l'Agència Catalana de l'Aigua, que per altra banda jo diria que no ens hi hem de posar d'esquena, sinó al contrari, intentar treballar-hi de manera conjunta per tal de que puguem posar solucions als problemes que es plantegen en el tema d'abocaments al riu Anoia. Pel que em comentava vostè, és ben cert, miri, el projecte es va començar a redactar l'any 2011 i va estar a exposició pública, etc. Després va haver-hi l'aprovació inicial, que es va fer el 2013, i l'aprovació definitiva. Els paràmetres que es van tenir en compte a l'hora de redactar aquest projecte és els que va agafar l'enginyeria, els tècnics, en base als cabals que mostrava o ens va presentar l'empresa concessionària Sorea dels abocaments dels cabals que utilitzaven cadascuna d'aquelles empreses. A més, tenint en consideració uns factors, perquè hi ha parcel·les que n'hi ha empreses, però que també s'havia, si més no, de comptabilitzar. En aquest sentit, les dades que es van preveure en base a aquests números o aquestes xifres de Sorea eren que hi havia un cabal anual previst de 13.952 metres cúbics any durant 220 dies, que hi havia un cabal diari de 63,42 metres cúbics dia i un cabal punta de 6,33 metres cúbics hora. A partir d'aquí és quan es licita i es fa amb l'empresa adjudicatària, es fa, i així es va dir també, aquesta explotació durant un any que havia de servir, entre altres coses, per veure els abocaments, el grau dels decbors d'abocaments, el cabal que s'utilitzava, i això havia de servir de base per elaborar aquest plec de condicions tècniques i aquest plec de condicions administratives, però sobretot tècniques, en quant a dir, quan fem l'explotació, amb quins paràmetres ens hem de bellugar. Que ens n'hem donat compte durant aquest any de prova que finalitza el mes d'octubre. D'aquí, senyora Lluïsa Llop, que la motivació que vostè feia esment al ple extraordinari no és només pel tema de les taxes, sinó perquè la voluntat és que amb l'aprovació d'aquest plec de clàusules administratives i econòmiques, el mes d'octubre, que és quan finalitza el període d'explotació d'un any d'aquesta empresa, puguem ja, el mateix mes d'octubre, haver adjudicat l'adjudicació, diguem, haver fet palesa l'adjudicació de la nova empresa que ha d'explotar aquesta depuradora. Per tant, justificacions, que vostè no les vulgui veure és una cosa, que no hi coincidim és una altra, però que aquest equip de govern intentarà fer els mínims plens possibles, sí, però que per nosaltres la importància de les coses no coincideixi amb les que tingui vostè, això no és una altra, i això no ens deixarà que deixem de convocar els plens extraordinaris que l'alcalde en aquest sentit consideri necessari. Dit això, un cop ha passat aquest any, el que ens n'hem adonat, se n'ha donat compte l'empresa Vitàqua, que és l'empresa que va ser adjudicatària durant aquest any, és que aquestes xifres que jo li comentava han passat quasi bé a duplicar-se. I han passat, durant aquests mesos, hi ha hagut uns cabals anuals previstos de 25.888 metres cúbics any, amb uns cabals diaris de 117,67 i uns cabals punta de 11,77. Això a què es pot atribuir? Doncs miri, es pot atribuir a que precisament hi ha hagut 2 o 3 empreses que quasi bé han duplicat el cabal que han utilitzat. Evidentment, això vol dir que hi ha una major producció per part d'aquestes empreses i que aquests fets difícilment es poden tenir en compte quan es fan unes previsions
d'usos de cabals el 2011 i quan aquesta depuradora comença a funcionar l'any 2014-2015. Per tant, hi ha hagut aquest ball de números, hi ha hagut en tot cas, aquest ajustament a la realitat de les dades, i això què ha fet? Doncs que aquella empresa que tenia durant aquest any l'explotació hagi dit: entenem que el que cal és adequar l'explotació d'aquesta depuradora i el manteniment, cal adequar-la a aquestes noves xifres. Això no vol dir que estiguem esgotant l'espai d'ampliació, perquè es pot ampliar, estem mantenint el mateix espai, però sí que estem adequant aquestes instal·lacions. I en els imports que jo abans els hi feia referència, de les dades d'explotació, parlava de 274.000 euros, que seria el cost d'explotació, això també ens ho preguntava vostè l'altre dia, senyor Francesc de Gironella, i 71.546, que serien el cost de l'adequació. Com es financia, aquesta explotació? Doncs de la següent manera: el cost d'explotació, evidentment, hi ha unes despeses d'explotació que són en base al reglament que es va aprovar i a les taxes que haurà d'aprovar l'Ajuntament, a les tarifes d'abocament que haurà d'aprovar l'Ajuntament. Això s'aplicarà a cada empresa en funció del seu cabal. Pel que fa a l'adequació, el que presenta el plec de condicions és que el cost, que serien aquests 71.000 euros, es pagaran en 10 anys. Per tant, el 10% d'aquests 10.000 euros es anirà aplicant durant aquests 10 anys de concessió. Són 10 anys més 5 de pròrroga si s'escau, però són 10 anys d'adjudicació. Aquests 71.000, el 10% durant cada any, farien els 10 per 10, faria el 100%. I s'aplicaran també en base al cabal que utilitzi cada indústria afectada pel tractament d'aquestes aigües residuals. En definitiva, es pot interpretar de la manera que es vulgui, però el que s'ha fet en aquest sentit és, en base a uns números de l'any 2011, que es redacta el projecte, que són els que hi havia en aquells moments, es tira endavant una estació depuradora per donar resposta a una problemàtica que a l'Ajuntament de Gelida li havia comportat en més d'una ocasió una sanció per part de l'Agència Catalana de l'Aigua. A partir d'aquí, el que es fa, i així, per això es va establir aquest període d'un any de prova, perquè és difícil d'establir també quin serà el grau d'adequació o el cabal, doncs aleshores es va prendre aquest any. Aquest any de prova ha comportat que hi hagi, sobretot per part de dues empreses, un increment substancial, jo diria definitori, del cabal i també, evidentment, de la utilització. Això ha estat observat i ha estat, a més, s'ha donat a conèixer a l'Ajuntament, i això ens ha servit per establir aquesta adequació, per establir els paràmetres que han de regir l'explotació i el manteniment d'aquesta estació depuradora. I això és el que fem. En definitiva, podrà agradar o no el lloc. Els arguments es van donar en el seu moment en el ple del 9 d'abril del 2013, però el que estem fent ara és portar a una gestió que és ben cert, el que deia la senyora Susana Costa, que ells, la CUP, seria partidària que aquesta fos una gestió municipalitzada. En aquest cas, el govern opta per aquesta fórmula d'una empresa concessionària, entre altres coses, perquè entenem que hi ha serveis que es podrien, segons com, mirar des de la municipalització, però vostè també ha parlat de la complexitat, a vegades, de segons quins serveis s'han de dur a terme. En aquest cas entenem que el manteniment de les estacions depuradores podria ser un d'aquests que és molt més complex, però hem optat per aquesta fórmula amb la voluntat que el tractament de les aigües industrials que s'aboquin al riu Anoia compleixin tots els paràmetres que estableix l'Agència Catalana de l'Aigua. Si vostès miren també els plecs de condicions tècniques, veuran que es parla dels controls de soroll, es parla del control d'olors, es parla d'un seguit de controls, d'un seguit de tasques de manteniments que han de dur a terme l'empresa adjudicatària i que seran, òbviament, controlats i vigilats per l'Ajuntament de Gelida, a banda de que hi ha un seguit d'informacions que a nivell mensual i a nivell trimestral hauran de fer avinent a l'Ajuntament de Gelida per tal que puguem concretar i confirmar el bon funcionament d'aquesta estació depuradora. Alguna intervenció més per part dels grups? Senyor Francesc de Gironella, alguna intervenció? Senyora Edith Llop? Sí, gràcies. Només pel que comentava vostè, que també fèiem aquest ple per aquest punt. Efectivament,
segurament donem diferents valors d'importància, com vostè deia, a diferents coses. Per nosaltres és molt important la planificació, i més si la mala planificació li costa diners als veïns de Gelida. En aquest exemple que em posava d'aquest EDAR, tampoc és una cosa que ens vingui sobrevinguda. Ja ho sabem, que cal fer tota una sèrie de tramitació. S'havia de saber quina planificació es portava, per tant, no calia un ple extraordinari, o podíem esperar a l'ordinari del maig o el podíem haver fet al març. Segona cosa, de totes les dades que ens ha donat, que certament, i no en dubtem gens, que són així, però el que ens trobem és que sense la implantació de grans empreses a Gelida en aquella zona, resulta que ja hem d'ampliar la capacitat depuradora d'aquesta DAR, que això, a més, si s'instal·len noves empreses, doncs tornarà a passar el mateix, que tornarem a tenir un problema de capacitat, i el que hem dit des del principi, li llegia, des del 2003, és la depuradora tal com era en aquell moment no és un problema pel seu tamany, conforme l'anem ampliant sí que considerem que és un problema. Per tant, des del principi hem dit això i ho ha discutit vostè en aquest cas amb Antoni Ferran moltíssima estona en aquest plenari. Això no és res més que el que es troba, o sigui, el que ja es va anunciar i el que continuarà passant. I el que ens preocupa, i ho vam dir des del principi, no és una cosa controlada que no molesti els veïns, sinó que en aquell primer moment en què posem la DAR en un lloc, a partir de llavors el més fàcil, evidentment, és anar creixent en aquell lloc, i que això és el que pot acabar donant problemes. Per tant, insistim en aquest posicionament que ja vam fer des de l'any 2013. Bé, lamento no coincidir, vull dir, hem parlat amb l'Agència Catalana de l'Aigua, és més, el Ple General que va aprovar també Esquerra Republicana de Catalunya ja posava en allà la ubicació d'aquesta estació depuradora. Llàstima que no n'haguessin posat una nova ubicació. En tot cas, la veritat és que porto uns quants dies aquí com a l'Ajuntament, no sé si me'n quedaran masses més, però espero que si me'n queden molts pugui acabar a tenir aquesta capacitat de predicció que té vostè, perquè francament quedo esborronat de que pugui preveure en tanta anticipació totes les coses que han d'acabar passant. Passaríem doncs a votació, vots a favor de la proposta, vots en contra, abstencions. Hi haurien 8 vots a favor i 5 abstencions del grup d'Esquerra Republicana, de la CUP i de Convergència Democràtica de Catalunya. Passaríem al segon punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'erradicació de l'ús del glifosat al municipi de Gelida. Té la paraula el regidor de Serveis Municipals, Carles Herranz. Bé, doncs recollint una certa sensibilització social, doncs avui l'Ajuntament porta aprovació una proposta consensuada, crec, per tots els grups, amb les incorporacions que van fent les informatives tots els grups municipals, per tal de ratificar la proposta plenària en el compromís ferm de l'erradicació de l'ús del glifosat en el nostre municipi, per tant trobant alternatives ecològiques més adequades i respectuoses amb la salut de les persones i el medi ambient, enfocant en la mesura del possible la tendència cap a una jardineria més ecològica. L'exposició de motius diu que molts municipis fan servir herbicides d'acció ràpida per eliminar herbes adventícies, denominades males herbes, de cara a la prevenció d'incendis forestals i neteja de jardins i parcs. Però l'ús d'herbicides químics pot plantejar riscos molt seriosos. Diferents estudis demostren que el glifosat té efectes molt tòxics sobre la salut i el medi ambient. El glifosat, un herbicida total, no selectiu que se'n va per matar herbes i arbustos, s'infiltra al sòl, és molt soluble a l'aigua i persistent en el sòl. Contamina els aqüífers, és tòxic per la fauna aquàtica, els animals domèstics i el bestiar, i s'escampa sense control pel subsòl. El glifosat ha estat decretat per l'Organització Mundial de la Salut com a potencialment cancerigen per als humans. Existeixen estudis científics que relacionen l'ús del glifosat amb afeccions i malalties, i entre els efectes adversos s'han descrit toxicitat subaguda i crònica, danys genètics, trastorns reproductius, augment de la freqüència d'anomalies espermàtiques i carcinogènesis. A més, cada preparat d'herbicida que conté glifosat ve acompanyat d'altres substàncies que multipliquen la seva toxicitat. Entre aquests ingredients està el nitrós, com altres compostos nitrogenats, i és cancerigen. El formaldehid, un altre carcinogen que conegut que forma part de la descomposició del glifosat. El Centre d'Anàlisi de Programes Sanitaris destaca que sempre ha de prevaldre el principi de precaució amb els herbicides que puguin tenir components cancerígens i que els legisladors no ho regulen pels interessos de les multinacionals. A més, el mateix centre ha indicat que els més afectats pel glifosat poden ser els treballadors dels parcs i jardins, els nens, les embarassades i les persones amb malalties. També adverteix que aquest herbicida està contaminant greument les aigües de Catalunya i que molts
molts freàtics tenen concentracions mitjanes de glifosat al llarg de l'any superiors al 0,1 micrograms, valor màxim admès per la normativa europea. Un altre dels seus efectes molt greus és la mort massiva d'abelles arreu del món, que pot comportar un elevat i perillosíssim risc de desastre ecològic a gran escala. Per totes aquestes raons exposades, es proposa el pla d'adopció del següent acord. Primer, l'erradicació immediata de l'ús del glifosat al nostre municipi, trobant alternatives ecològiques més adequades i respectuoses amb la salut de les persones i el medi ambient. L'ús d'herbicides com el glifosat serà substituït per mètodes no contaminants que no danyin a la salut ni al medi ambient, incloent mètodes mecànics i tèrmics que ja s'apliquen a la majoria de països de la Unió Europea amb major potencial de generació d'ocupació, també fins i tot pel pasturatge, tenint en compte la voluntat de la població i de les entitats en un veritable exercici de democràcia, així com vetllar per la salut del medi i les persones per damunt dels interessos particulars, econòmics i corporacions multinacionals. Tercer, sol·licitar a les administracions competents que actuï davant de qualsevol cas de contaminació del medi i d'afectació de la salut de les persones. Quart, notificar aquest acord al Ministeri de Fomento, el gestor d'infraestructures ferroviàries, ADIF, Renfe i AVE, i autopistes per tal que no utilitzin herbicides com el glifosat al terme municipal de Gelida. Cinquè, l'Ajuntament de Gelida adopta el compromís d'informar, sensibilitzar i educar la població dels avantatges de la lluita biològica respectuosa amb la salut de les persones i el medi ambient, atès que tant la Constitució en el seu article 45 com el Conveni de l'Ús, així com algunes directives europees que reconeixen el dret a la informació i la participació pública per tenir accés a la justícia en matèria mediambiental. Sisè, l'Ajuntament de Gelida traslladarà el present acord a les entitats del municipi i al Consell Comarcal de l'Alt Penedès per tal de contribuir a garantir que aquesta mesura sigui efectiva amb efecte multiplicador beneficiós a nivell supramunicipal i per tal que altres ajuntaments de la comarca prenguin mesura en la mateixa línia. Moltes gràcies. Segona intervenció, senyora Susana Costa, de la CUP. Gràcies, senyor alcalde. Primer de tot, agrair al senyor alcalde i al seu equip de govern haver acceptat els suggeriments del dictamen fets pel grup municipal de la CUP on s'han afegit a la majoria de les nostres propostes. El redactat del dictamen inicial, presentat per l'equip de govern, estava extret d'una manera molt resumida i obviant fets molt importants del test que la CUP utilitza habitualment quan presenta la moció en contra de l'ús del glifosat. Ho podem comprovar amb les mocions presentades en data del 18 de setembre del 2015 a Tarragona, el febrer de 2016 al Canà, l'11 d'abril del 2016 a Palamós, a l'Altebre i als Monjos també s'ha presentat, i en altres municipis d'arreu del territori en nom de l'associació Ecologistes en Acció i com a recolzament de la campanya Som el que sembrem. Aquestes són les mocions que es van presentar a Tarragona. Amb aquesta moció en concret ho va presentar Esquerra també i la CUP, ho van presentar conjuntament. Aquesta moció és de l'Altebre. Aquest és el dictamen inicial que va presentar l'alcaldia. Aquest és el dictamen, a les al·legacions que la CUP va presentar amb aquest dictamen inicial, i aquest és el dictamen final que ha resultat que aprovarem avui. Dir que tot això, aquests documents, estan a la vostra disposició i que qualsevol persona del ple que vulgui donar-hi una ullada ho té a mà per poder-ho comprovar. D'acord? El grup municipal de la CUP votarà a favor, però no volem deixar d'explicar com vostès s'han vist obligats a afegir aquest dictamen a l'ordre del dia d'aquest ple extraordinari. Inclús van publicar la nit del dilluns, el dia 11, un comunicat a correcuita on des de la regidoria de serveis municipals i per tant el seu responsable, el senyor Carles Arranz, es pretenia ser els avaladors oficials i únics de l'erradicació d'aquests i altres herbicides a Gelida. Res més lluny de la realitat. Només la pressió d'una part dels veïns i veïnes del poble que per iniciativa popular van engegar el dissabte, dia 9, una campanya de recollida de signatures a la pàgina change.org ha fet possible que avui siguem aquí. Potser que des de la regidoria de serveis municipals es volgués començar a fer proves per un futur erradicar aquest ús del glifosat. Però fer proves no vol dir deixar de fer-lo servir immediatament. Fer proves només vol dir això, fer proves. El passat dimecres 6 d'abril va començar la campanya de desbrossa. En un primer pas, el desbrossar no implica l'ús de cap herbicida. Utilitzar glifosat es fa en una segona fase que en aquest cas es volia iniciar el dilluns dia 11. Aquí tenim les factures on es van comprar glifosat el 14 de novembre del 2014, es van comprar
7 garrafes de 5 litres. Al maig es van comprar 4 garrafes més de 5 litres. Al juny es van tornar a comprar 4 garrafes de 5 litres. I amb aquesta és la quantitat suficient de producte que havia sobrat amb aquesta última compra de juny. Es pretenia iniciar els treballs el mateix dilluns dia 11 i donava temps a comprar més producte per seguir treballant la resta de la setmana tal com s'estava previst. Per això no hi ha factures del 2016, com heu comprovat. Dilluns, a les 11 de la nit, trobem aquest comunicat al Facebook, a les xarxes socials en general, i el que m'agradaria és llegir l'últim paràgraf que diu: en aquest sentit, en el proper ple municipal i a proposta de la Regidoria de Serveis Municipals es sotmetrà a aprovació una moció per formalitzar l'erradicació, l'ús del glifosat i altres herbicides tòxics als espais verds i a la via pública municipal. Pensem que aquest tema és prou important perquè s'impliquin més regidories i no tan sols serveis municipals. Per què no s'ha implicat i no s'ha pronunciat des d'un principi la regidoria de Medi Ambient del senyor Jesús Gómez? Per què no s'ha implicat també la regidoria de Salut i Consum de la senyora Mari Rigau? És un tema transversal i s'ha de treballar en conjunt per la salut i seguretat de tots. Senyor alcalde i equip de govern, la propera vegada que s'engegui una iniciativa popular, els animem a que acceptin i la recolzin. No passa res si és el poble el que demana i l'equip de govern ho aprova. No passa res si la societat va pel davant i els polítics al darrere. No passa res si és el poble qui mana i l'equip de govern obeeix. No passa res si no és l'Ajuntament qui té la iniciativa i la té el poble. I no passa res si per una vegada no es pengen medalles i donen protagonisme i veu als veïns i veïnes del poble. No estem buscant culpables, però volem que tothom sàpiga i conegui com es fan les coses i vostès no les han fet correctament. A més, volem des del nostre grup municipal de la CUP felicitar a totes aquelles persones que han participat en aquesta iniciativa popular i que han fet possible que avui s'aprovi aquest dictamen. Des de la CUP animem i encoratgem a tots i a totes a fer públic tot allò que s'hagi de fer millorable. Per acabar, només dir que estem aquí per sumar, per aportar, per ajudar-nos entre totes i no per posar pals a les rodes com alguns puguin pensar. Estem aquí per tirar endavant tots els projectes que facin de Gelida un municipi més transparent, més participatiu, feminista, anticapitalista, ecologista i socialista. Gràcies. Molt bé, una intervenció per part de Convergència i Unió, senyor Francesc de Gironella. Sí, gràcies, senyor alcalde. La meva intervenció serà bastant més curta, senzillament celebrar que l'Ajuntament de Gelida, igual que fan altres municipis, avancin en el que a vegades passa. Esperem que institucions superiors acabin dictaminant una cosa que es veia venir, en aquest cas l'ús del glifosat, que quedi lliure en el nostre municipi, sigui per la col·laboració de tots els grups, sigui per iniciatives populars, sigui amb la col·laboració, amb la participació també, evidentment, de l'equip de govern. Crec que és una cosa que ens ha d'alegrar i que també mostra una mica d'exemple, moltes vegades el que diem, que no cal que esperem a que altres ens diguin el que hem de fer si allò que volem fer realment ens ho creiem. Gràcies. Molt bé, per part d'Esquerra Republicana, senyor García Pérez. Sí, bona nit. Bona nit a tothom, senyors regidors, qui assisteix aquí al ple, a qui ens escolta per Ràdio Gelida i a qui ens estan veient a través d'aquesta aplicació Periscope, que com ja vaig comentar en el darrer ple, doncs que l'intentaríem fer servir perquè creiem que és una eina que, com el que estem parlant segurament, també afecta, és important per la transparència i apropar tots els actes que es fan a l'Ajuntament, apropar-lo a la ciutadania. Ho estem fent sense cap cost per ningú, és el meu mòbil personal, que és una manera fàcil de fer i hem dit que ho faríem i ho hem fet i veiem que sistemàticament posa les convocatòries que es fa per Gelida Televisió als plens i ja fa uns quants anys que no se'n fa. Un cop més demanem que es faci per Gelida Televisió tal com s'està anunciant. Respecte a aquest dictamen sobre el glifosat, nosaltres en les comissions informatives que vam tenir dijous passat, previ al ple, es van trobar aquest punt a l'ordre del dia amb aquest dictamen que, com comentava la companya Susana de la CUP, recull
de diferents textos d'altres mocions que s'han presentat per la CUP, per Esquerra, en altres municipis, i nosaltres també vam fer les nostres aportacions, expressament, doncs, sobretot acostumats a com tenim l'equip de govern, que s'aproven mocions i després no es porten a terme, és l'erradicació immediata de l'ús del glifosat. Immediata vol dir des del moment que s'aprova en aquest ple. I així ho vam fer palès i agraïm i celebrem que s'hagi incorporat en aquest punt també. També, sobretot, que es fes extensiu a tots els veïns de Gelida, perquè ja no és una qüestió de que sigui l'Ajuntament que diu de no fer servir el glifosat, sinó també és un tema de tots, no? I de tots també vol dir la resta d'administracions. És un altre dels punts que vam comentar i que també s'ha afegit, ho celebrem que s'hagi afegit, a totes les administracions que tenen alguna participació en les infraestructures, com el Ministeri de Foment, Adif, Renfe, AVE, autopistes, etc. I el que lamentem és que no reculli que no hi hagi podríem dir un pròleg o un preàmbul doncs, a aquest punt en aquest redactat, no? I és que com va ser doncs, la iniciativa evidentment popular, concretament del senyor Rubén López, de la botiga ecològica del Granet de Gelida, doncs que, per exemple, doncs, es va posar en contacte amb aquest regidor i altres regidors del consistori per comentar això, que dilluns, doncs, el dilluns següent, un dissabte, el dilluns següent, se n'ha va fer servir aquest producte que és nociu doncs, pel medi ambient i per les persones, no? Per tant, jo crec que no està recollit aquí, però si més no, doncs, i fent servir una frase que està una mica de moda, gracias Rubén, contigo empezó todo. I després també lamentem, evidentment, partidaris de que hi hagi aquesta participació popular, no? Però lamentem que l'inici de tot no sigui encara abans amb una comissió de medi ambient que tenim totalment abandonada, que no es convoca, aquesta legislatura no s'ha convocat encara, i la passada tampoc. O sigui que devia de ser el punt d'on comencés doncs, tots aquests temes i molt més que estan pendents i que a Gelida doncs, no sabem què acabarà passant. No? I llavors el punt aquest, clar, veient això, que aquesta comissió no està muntada, doncs, nosaltres aprofitant que tenim aquí el regidor de Medi Ambient, li volia fer la pregunta quan pensa convocar aquesta comissió de Medi Ambient. Abans has dit primer que no existeix la comissió de Medi Ambient. Però no es pot convocar perquè no existeix. Vostè pot imaginar-se les comissions que vulgui, però si no existeixen no les poden convocar. Les poden crear. Vostè pot demanar creï la comissió de Medi Ambient, però no la convoqui perquè no està creada. Doncs encara em dona més la raó de la manera d'operar que tenen de no haver creat aquesta comissió, si no és el seu cas. Aviam, la qüestió és que hi ha tota una sèrie d'agents que va funcionar aquesta comissió de Medi Ambient en temps enrere i que no han estat convocats, ni tan sols, no està confirmant vostè, ni per crear-la. Per tant, jo li tornaria a preguntar al regidor de Medi Ambient, si em permet que em contesti ell, quan pensa convocar, crear aquesta comissió de Medi Ambient. Escolti, ara li contestarà, però no estem parlant de la comissió de Medi Ambient ni és un ple de pregs i preguntes. I en tot cas, vostè pot preguntar, ell li contestarà, ja l'he contestat al regidor de serveis, però que li quedi clar que això no és un ple de pregs i preguntes per anar preguntant de temes que, a més, no fan referència en cap moment al tractament del punt, que és la moció sobre l'erradicació del glifosat. A partir d'aquí vostè podrà fer les apreciacions que vulgui, l'escoltarem i respectarem. Però tingui clar quin és el tractament i el funcionament del ple, un ple que tracta en aquest punt de l'erradicació del glifosat i que res té a veure el que vostè vulgui plantejar amb altres preguntes als regidors, però repeteixo que no és un ple de pregs i preguntes en aquest sentit. Li agraeixo l'aclaració, senyor alcalde, però crec que estem parlant, discrepo, estem parlant justament de medi ambient. Vaja, podem tornar a llegir el dictamen amb el que tot el que afecta el glifosat al medi ambient. Estic fent una petita pregunta al regidor si em podria contestar. Sí, suposo que li contestarà el mateix que li he contestat al regidor de serveis municipals. Però bueno, que contesti el regidor de medi ambient. Gràcies, senyor alcalde. Com no hi ha cap comissió, doncs no s'ha convocat a ningú. El tema aquest, com és un producte que utilitza la brigada, el servei porta el Carles Arran,
envers la meva inexperiència, realment, això ho ha portat cap endavant ell i jo crec que el principal és que ha agafat les rendes del primer moment. Ara, si hem de començar a fer una comissió i parlar-ne, doncs ho parlem i convoquem una comissió. Ho parlem amb el grup de govern i parlem endavant. Doncs li agraeixo la resposta i li agrairia també doncs, que, com passa amb altres comissions que demanen que es convoquin, com la comissió del funicular, que fa 4 anys que ens diuen que l'abans possible es convocaria, doncs no... Senyor García Peris, vostè ens vol buscar però no ens trobarà. Escolti, estem parlant, ara també això té que veure amb el medi ambient, el funicular, pregunto, ara sóc jo que li pregunto. No, pregunto, el funicular és medi ambient? Pregunto. Té a veure amb el funcionament que tenim a l'Ajuntament. Senyor García Peris, vull dir, escolti, no estem parlant del funcionament de l'Ajuntament, estem parlant de l'erradicació del glifosat. Vostè ha fet una pregunta, el regidor de serveis ha contestat, el regidor de medi ambient ha contestat, i li prego que s'anyessi, sisplau, el tractament del punt. Bé, doncs també un tema important és, el que no queda recollit en aquest dictamen, és com pensen eliminar l'estoc que hi ha actualment de glifosat, i crec que també s'hauria d'incorporar en aquest dictamen, un tema que no... Quin estoc hi ha de glifosat? No, pregunto, quin estoc hi ha? El que hi hagi. No, pregunto, quin estoc hi ha? Si vostè diu de l'estoc que hi ha, jo li pregunto, quin estoc hi ha? Bueno, si vostè em diu que no hi ha estoc, doncs el Però ja li dic que no hi ha estoc. Si no hi ha estoc, no es pot eliminar. Bueno, si no hi ha estoc... Entén? Aquí El vostè senyor queda regidor dit. de la CUP li ha dit es va comprar el 2014 i el maig del 2015. Aquest any no se n'ha comprat perquè no s'havia d'utilitzar. Vostè pot dir el que vulgui, però el regidor va donar les ordres que no s'utilitzés. Entén? Per això ja no se'n va comprar. La senyora de la CUP ha buscat les factures, no n'ha trobat cap perquè no hi són, perquè no s'ha comprat glifosat per aquest any. La moció sí que, d'acord, el senyor Rubén va iniciar una campanya i recollim la sensibilització. Ja està, i es fa la moció a favor de declarar-la lliure de glifosat. Simplement, no hi ha més. No hi ha més. Jo crec que és una bona proposta que, miri, vostè em va consultar, el senyor de Convergència també em va consultar, li vaig dir, ja aprovarem en el proper ple una moció per refermar-nos en la proposta d'una cosa que ja no farem. Fins i tot li vaig explicar. Hi ha posicionaments, crec que vostè també li vaig explicar, ja hem estat mirant, estàvem mirant abans de tot això, que ens vinguessin a fer les proves. Fa 15 dies, una màquina d'aquestes que venen de França, no et venen a fer les proves d'avui per demà. Ja ho teníem mirat de fer les proves amb aigua calenta a més de 110 graus. Ja s'han fet les proves, amb el senyor Rubén fins i tot li vaig ensenyar les fotografies de les proves que s'havien fet, que van venir uns tècnics de fora, de França, i que venen per veure, veníem a veure quin rendiment tenen. És l'opció que hem acordat. L'altre s'ha anat traient, les males herbes s'han anat traient des d'aquest any, s'han anat desbrossant, i el sistema que estem fent és a mà com es feia abans i mirem aquest nou recurs, no? És el que ens hem compromès. No hi ha més que això. Per tant, jo crec que hauria de ser un dia de refermar-nos en aquesta proposta i jo crec que és una bona proposta a nivell ecològic per tots. Ja està. I hem recollit la proposta popular, estic d'acord. Si no, potser no l'haguéssim portat a ple. Però era aquesta la proposta inicial. No hi ha més. Sí, senyora Rosta. El que ens agradaria haver llegit el comunicat que es fa des de la pàgina web oficial de l'Ajuntament és haver fet alguna menció d'agraïment cap a les persones que han iniciat tota aquesta iniciativa popular, que això no ho trobem. Veiem que vostès ho han agafat com que és un... no s'especifica bé, llavors hagués quedat molt bé que aquest escrit hagués quedat reflectit això, que vostès agraïen a la participació ciutadana. Jo no em costa res, no se'm cauen els anells d'agrair-ho. És el primer que he fet avui. Les primeres paraules que he dit avui és recollint la sensibilització social sobre aquest tema. Les primeres paraules que he dit sobre aquest punt, Sí, no les últimes, les primeres. Però és que aquest tema ja el portem des del dia 6 d'abril, és la primera vegada És el primer ple que li hem escoltat. És el primer ple que portem i vaig dir, en el proper ple ho portarem... Un moment, estic parlant. Vaig dir, en el proper ple ho portaríem, era extraordinari i vam dir, ho incorporem. El tema del glifosat. És a dir, ja hem anat mirant fórmules i vam decidir. El senyor Enfruns va ser dels primers que m'ho va dir.
va ser els primers que m'ho va dir l'any passat. Intentem no utilitzar glifosat. I vaig dir, ho estem mirant. Ja no n'hem comprat més. No n'hem comprat més amb tot l'any 2016, ja no en vam comprar, l'última factura, vostè ho ha dit, vostè mateixa ho ha dit, era del 2014 i no sé si... I dues del 2015. Dues del 2015, del maig, de fa un any. En un any no se n'ha comprat més. Jo l'únic que vull, per acabar, perquè ja ho he dit tot, jo crec que és una cosa positiva i un acord de tots els grups, crec que ens hauríem de felicitar. Que volem dir... Sí, però és que s'ha de felicitar a la iniciativa popular. Ho he dit el primer, i no em cauen els anells en dir-li al Rubén, que gràcies també per la proposta. És la primera vegada. I la proposta de tots. Però el primer que he dit és recollir la sensibilització social. Sí, però és que abans hi ha tot un dictamen que també es podria haver fet aquesta percepció, i també hi ha un escrit publicitat, un escrit oficial a la pàgina web. Llavors, amb aquestes dues bandes també es podria haver afegit aquest agraïment. No passa res, l'únic que és... No pateixi, ja posarem aquest redactat, si vostè li sembla bé, quan es faci la redacció de la notícia, que Gelida s'ha acollit a l'erradicació del glifosat amb una proposta de ple, ja ho redactarem així, si no tinc cap problema. L'equip de govern no té cap problema en aquest sentit. Estarem encantats de veure. També, abans per contestar-li, l'equip de govern, que sàpiga, ho parlo jo com a regidor de serveis perquè segurament la brigada és que utilitza més el glifosat, però és una proposta de l'equip de govern que no la podem presentar els tres regidors alhora, el regidor de Medi Ambient i la regidora de Salut, és a dir, la presento jo, però és una proposta de l'equip de govern on hi estan transversals totes les regidories implicades. Evidentment que ens ho parlem, evidentment que hi estem d'acord. Però sabeu que també hi havia glifosat al camp de futbol i no era la brigada qui ho anava a aplicar. Això també ho sabeu. Per tant, vigilem... Al camp de futbol, jo li dic, tant al camp de futbol com tenien les ordres donades de que no s'utilitzés. Jo li dic això, i la prova és em remeto que no estaven comprats. I ho hem parlat, i no t'he de dir que l'any passat amb el senyor Enfruns, que era un tema sensible, que cada cop era més sensible, que se n'està parlant a la Unió Europea, que encara no s'han motivat perquè tenen, crec que és la pròrroga fins al mes de juny, han de decidir abans del mes de juny, que veiem si prorroguen 7 anys o prorroguen 15 anys. Però jo crec que és una bona proposta, que tirem endavant i ja està. Jo crec que no cal donar-hi més voltes. Molt bé, passaríem a votació, doncs. Vots a favor de la proposta. Quedaria aprovada per unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia és la sol·licitud del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya de la creació de l'Escola Municipal de Música de Gelida. Té la paraula a la regidora d'Educació, senyora Montserrat. Moltes gràcies, senyor alcalde. Avui és un dia important per l'Escola de Música i també per Gelida, perquè amb l'aprovació d'aquest acord de ple iniciem els tràmits per obtenir el reconeixement de la Generalitat de Catalunya de l'Escola Municipal de Música de Gelida com a escola oficial. Aquesta aprovació d'aquesta proposta és requisit indispensable per poder iniciar aquests tràmits. Dir que aquest reconeixement que ara busquem per part del Departament d'Ensenyament de la Generalitat ha estat sempre una aspiració, una ambició, una sana ambició, present des del moment de la creació de l'Escola Municipal de Música de Gelida l'any 2008, recollint també una iniciativa ciutadana que va néixer com una extraescolar, com una activitat extraescolar a l'Escola Montcau. També, com sabeu, l'Escola de Música ha estat itinerant en els darrers anys i ha estat ubicada en aules cedides en els dos centres d'educació primària, tant al Montcau com a l'Escola Les Fonts i també a l'Institut de Gelida. I també és sabut que el fet de no disposar d'uns espais que complissin amb els requisits que exigeix la normativa per a aquest tipus d'equipaments ha fet que aquest sigui el principal escull per no obtenir abans aquest reconeixement oficial. Ara, afortunadament, i des de l'octubre del 2014, l'escola disposa a l'edifici de Can Valls, al Parc de les Escoles Velles, d'uns espais adequats i suficients. I també durant aquests gairebé 2 cursos s'ha anat acabant de perfilar el projecte pedagògic de l'escola gràcies al treball conjunt de la direcció del centre i també de tot el claustre de professors. Per tant, és el moment d'iniciar, és un moment bo d'iniciar el camí que ens ha de conduir a l'establiment d'un conveni amb la Generalitat de Catalunya
que reconegui a tots els efectes l'Escola Municipal de Música com a centre oficial d'ensenyaments musicals. No vull passar per alt la importància d'aquest acord, que obre de ben segur noves i interessants perspectives a l'escola i que desitjo que rebi el suport unànim de tots els grups representats al consistori. Per tant, i per tot l'exposat, es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció d'aquest acord. Primer, sol·licitar la creació de l'Escola Municipal de Música de Gelida mitjançant un conveni amb el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Segon, notificar aquest acord al Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya els efectes d'iniciar els tràmits per a la creació de l'Escola Municipal de Música de Gelida mitjançant conveni d'acord amb allò regulat al decret 179/1993 de 27 de juliol pel qual es regulen les escoles de música i dansa. I tercer, facultar el senyor alcalde o regidor en qui delegui per la firma de tots aquells documents públics o privats que siguin necessaris per a l'execució dels presents acords. Moltes gràcies. Una intervenció per part dels grups. Senyor Francesc de Gironella, Convergència Democràtica. Sí, alcalde, entenem el que deia la regidora. Estem d'acord que això gairebé és un pas natural, tot i que és desitjable com a objectiu de continuar la cursa de la nostra escola de música. Per tant, el grup de Convergència li donarà suport. Per part de Convergència i d'Esquerra Republicana, senyora Marga Bertran. Bé, nosaltres també, com diu el senyor Gironella, nosaltres també estem d'acord amb aquesta sol·licitud que presentem pel Departament de l'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Ara bé, sí és cert que hi havia un... Des de l'Escola Montcau no tenia els accessos no tenia adequat perquè es funcionés aquesta escola de música. Sí que potser ho tenia a les fonts, que potser ho haguéssim pogut demanar des d'abans, del partit del 2014 s'hagués pogut demanar i potser haguéssim guanyat una mica de temps. De totes maneres, ens sembla correcte i donarem suport. Passaríem doncs a votació, vots a favor de la proposta, s'hauria d'aprovada per unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia, aprovar el Pla d'Acció 2016-2017 de Gelida Educa. Té la paraula la regidora d'Educació, senyora Montserrat Nicolà. Bé, amb aquest punt el que fem és... Em van tan seguits els punts que el que fem amb aquest punt és passar a aprovació el pla d'acció corresponent al bienni 2016-2017 i que es desprèn del pla educatiu que vam aprovar per unanimitat al març de l'any passat i que és l'eina que defineix i que ha de guiar l'acció política en matèria educativa els propers 4 anys. El pla d'acció que avui presentem al ple desplega i concreta els objectius del pla educatiu aprovat l'any passat en 24 accions, de manera que integra 7 accions que ja estan posades en marxa. També preveu la posada en marxa d'11 noves accions en aquest primer bienni, que com deies, el 2016-2017, i també ja apunta les línies de 6 noves accions per al segon bienni de 2018-2019, a més de donar continuïtat, lògicament, a les iniciades amb anterioritat i que es considerin oportunes de donar-hi continuïtat. El pla d'acció, a més d'incorporar aquesta definició i concreció de les accions a dur a terme, també incorpora un gestor de seguiment, avaluació i comunicació del pla i també desenvolupa l'estructura organitzativa i participativa que ha d'acompanyar tot el desplegament. Aquest pla d'acció es va treballar amb la Comissió del Pla Educatiu d'Entorn i amb els grups polítics entre els mesos de desembre i gener passats i també se'n va fer una presentació pública del document provisional a primers de març, coincidint amb la setmana de portes obertes als centres educatius. Per tant, ja incorpora les aportacions que han vingut o ens han arribat dels diferents col·lectius que configuren la comunitat educativa de Gelida. Per tant, agrair a tothom, a tècnics, a polítics i també a la ciutadania, les seves aportacions i molt especialment també, i voldria que en quedés constància, l'assessorament i el suport tècnic que hem rebut en tot moment de la Diputació de Barcelona. Per tant, passo ja a llegir directament l'acord que
que seria primer aprovar el Pla d'Acció 2016-2017 de Gelida Educa, que s'acompanya a aquesta proposta, que és aquest document i que forma part de l'expedient del punt. Segon, retre compte del present acord a la Diputació de Barcelona per al seu coneixement. I tercer, facultar l'alcalde o regidor en qui delegui per tal que pugui signar qualsevol documentació que sigui adient a l'efectivitat de l'acord pres. Molt bé, moltes gràcies. A la intervenció de les grups, senyora Susana Costa. Moltes gràcies, senyor Cano. En primer lloc, dir que l'aprovació del pla educatiu va ser el 17 de març de 2015. La CUP encara no teníem presència al ple, això forma part de la legislatura anterior. Per tant, el que sí hem pogut fer és recopilar el pla educatiu, donar-li una bona ullada i a partir d'aquí poder-lo treballar una mica. El pla d'acció ve determinat per les actuacions que es poden fer extretes del pla educatiu. El que podem observar és que el pla d'acció no recull al 100% les necessitats ni els punts febles que descriu tot el pla educatiu. Suposem que això es anirà fent mica en mica a diferents etapes, oi? Però el que trobem molt important és que es puguin treballar precisament això, els punts febles que descriu el pla educatiu. Com bé diu, posaré només 3 exemples per no estendre, perquè realment n'hi ha molts punts febles, però podem trobar a la pàgina 64, parlant de l'Escola de Música, que en la vessant cultural Gelida compta amb l'Escola de Música que ofereix un projecte educatiu adaptat a cada etapa de l'aprenentatge musical. El preu d'aquesta escola, però, fa que el seu aprofitament no estigui a l'abast de totes les famílies. Potser això és un punt que s'hauria de treballar des d'aquesta comissió. A la pàgina 75 també trobem altres necessitats educatives, en principi llegiré el text literal per no deixar-me res. Un dels aspectes que més preocupen a Gelida és la divisió social latent al municipi entre la població gelidenca de tota la vida i la població que s'ha instal·lat en la darrera dècada. Urbanísticament, la nova població s'ha concentrat en zones diferenciades de la ciutat i ha tendit a portar els seus fills a uns mateixos centres educatius. Paradoxalment, les dues escoles bressol i les dues escoles de primària semblen reforçar aquesta dinàmica de separació social de la població, doncs la tendència ha estat a abandonar ponts de col·laboració que afavoreixin una major relació entre centres, famílies i alumnat. En relació amb l'anterior, es considera que cal potenciar la coordinació i treball en xarxa entre els professionals del món educatiu a Gelida. En un sentit més extens, caldria potenciar el sentiment de comunitat educativa i la col·laboració entre professorat, famílies, alumnat i associacions. Algunes persones denuncien una certa politització del municipi que dificultaria la superació de les divisions existents. I un darrer aspecte que preocupa molt és la crisi econòmica i el seu efecte en les famílies, fins i tot que s'estiguin detectant infants que passen inclús gana i que no van ben alimentats a l'escola. Això no ho diem nosaltres, ho diu el pla educatiu i esperem que, si no és en aquesta etapa, la propera també es puguin treballar aquests punts. Gràcies. Senyor Francesc de Gironella, Convergència Democràtica. Sí, gràcies, senyor alcalde. En el meu cas voldria recalcar una frase que tornarà a sortir del punt següent, que també va sobre l'àmbit d'educació, en el qual en aquest mateix punt diu Gelida Educa és l'eina que ha de guiar l'acció política. És a dir, no som nosaltres qui hem de dir el què. Nosaltres, en tot cas, el que hem de ser és buscar solucions del què passa. Per tant, hem d'estar, primer, tots informats, tots els partits polítics també de l'oposició, i hem de ser receptors de les necessitats de la comunitat educativa, tant dels centres com de les AMPAs com dels professors. Massa vegades hem vist que els polítics fiquen cullerada en llocs on no toca, i l'educació és un d'aquests, malauradament. A veure si a Gelida som capaços de fer això, escoltar sobretot i buscar les respostes als problemes que tenim i no generar-ne de nous. Gràcies. Molt bé, per part d'Esquerra Republicana, senyora Maria Martínez. Vagi per endavant que nosaltres donarem suport en aquesta aprovació d'aquest pla d'acció, que és la planificació d'aquests propers anys de l'Educa Gelida. Nosaltres ja vam tenir reunions amb la regidora i vam fer petites aportacions i esmenes en aquest pla. En qualsevol cas, creiem que el més important és el treball en equip i la participació de la comunitat educativa, que no pas el pla en si.
Per tant, demanaríem que se solventessin tots aquests dubtes i incerteses que ens arriben d'aquesta mateixa comunitat educativa i creiem, com deia molt bé el senyor Gironella, que l'Ajuntament ha de fer de catalitzador de les iniciatives que generi la pròpia comunitat educativa. Una intervenció, senyor Rosselló Nicolau. Moltes gràcies. Entenc que el vot serà favorable i això vagi per davant. I em sembla que és important per començar justament des del ple de l'Ajuntament i des dels representants polítics a treballar amb aquest consens que ha presidit l'elaboració d'aquest pla. En concret, i responent a la regidora senyora Susana Costa de la CUP, dir-li que lògicament el pla d'acció, si mira en detall, el que fa és prioritzar accions que lògicament segurament no es pot recollir tot, i justament el fet de dividir aquest pla d'acció en 2 biennis el que pretén justament és això, és que a la meitat del pla d'acció, del desenvolupament d'aquest pla d'acció, es pugui fer una revisió del que s'ha fet i es pugui modificar i es pugui incorporar altres coses. Evidentment també el pla del Gelida d'Educa no és tot el que es fa en educació en aquest municipi, sinó que és una part molt important, però no ho recull tot ni tot està aquí dintre. Pel que comentava dels exemples, els exemples que citava són exemples que recullen opinions expressades per diferents persones que van participar de l'elaboració del pla educatiu, i també dir-li que de la mateixa manera que donen opinions o que hi ha opinions negatives o menys favorables, també hi ha un punt de punts forts en el municipi, que va ser justament un dels exercicis que va ser molt positiu de poder-nos també no només parlar dels punts febles que hi són i que estan palesos en el pla educatiu, sinó també de donar-nos de tot allò que tenim i de tot allò que fem bé per potenciar-ho i per donar-li sortida. Justament el punt que hem aprovat anteriorment, que en relació a l'exemple concret que em deia de l'Escola Municipal de Música, el fet de poder iniciar aquests tràmits per obtenir o per signar aquest conveni amb el Departament d'Ensenyament, una de les possibles portes que ens obre és a l'obtenció de subvencions per part del Departament a les escoles municipals de música, que probablement ens poden fer rebaixar els preus de l'escola de música. Això ho he dit entre parèntesi perquè és obrir una porta. I l'altre exemple que comentava justament del treball en xarxa, justament és un dels eixos que el pla d'acció prioritza. Bàsicament del que es tracta és de posar en relació amb aquest pla educatiu tots els agents que treballen en educació en aquest municipi, no només a les escoles, sinó des de l'Ajuntament, des de la policia local, des de serveis socials, mestres, famílies, alumnes, és a dir, tothom que està d'alguna manera relacionat amb el món de l'educació, potenciar a través d'aquests organismes de participació que volem tirar endavant, treballar en xarxa per una qualitat educativa en el municipi. I lògicament per estar informats, per ser receptors tots plegats d'aquestes necessitats i poder-los donar solució des de l'Ajuntament, però també des de la pròpia comunitat educativa. Per tant, diguem-ne que diria que amb el que estem aprovant anem en la línia del que es demanava en aquesta taula per part dels diferents grups, i també Esquerra, que demanava que es potenciés aquest treball en equip, que és justament el que pretenem amb l'aprovació d'avui. Molt bé, passaríem a votació. Vots a favor de la proposta. Quedaria també aprovat per unanimitat. El següent punt i darrer és l'inici de l'expedient per a la creació del Consell Municipal d'Educació de Gelida i constitució de la Comissió d'Estudi, que la demana la regidora d'Educació, senyora Montserrat. Doncs bé, en relació amb el que parlàvem en el punt anterior, una de les accions més significatives d'aquest pla d'acció d'aquest bienni és la creació del nou Consell Municipal d'Educació, que ha de ser, igual com el pla educatiu, com el pla d'acció, l'òrgan màxim de representació i de coordinació entre tots els professionals
i la comunitat educativa de Gelida. Per això portem a aprovació avui al ple la constitució d'una comissió política i tècnica, de la qual ja van ser informats oportunament, que té un doble objectiu. Per una banda, aquesta comissió, formada per els representants polítics que estem en aquesta mesa i també per diversos tècnics, ha d'elaborar la proposta de marc normatiu que ha de regular les competències, la composició i el funcionament del nou Consell Municipal d'Educació, i també en una segona fase, també és funció d'aquesta comissió, exposar, presentar, donar a conèixer la proposta de reglament, de funcionament d'aquest Consell Municipal d'Educació a la Comissió del Pla Educatiu d'Entorn, que podríem dir-ne que és la comissió ciutadana, allà on hi ha representats, diguem-ne, els altres agents que no són polítics ni directament tècnics de la comunitat educativa, perquè hi puguin participar activament, com hem fet durant tot aquest període que ha durat la redacció del pla, i poder recollir les propostes que hauran de formar part de la proposta final i que haurà de ser validada jurídicament i aprovada per ple perquè s'ajusti a normativa. Per tant, la proposta d'acord seria la següent. Primer, constituir una comissió d'estudi per a la creació del Consell Municipal d'Educació, fixant la seva composició, les seves competències i també el seu funcionament. Segon, nomenar president de l'esmentada comissió l'alcalde de la corporació, el senyor Lluís Valls Comas. Tercer, nomenar membres integrants d'aquesta comissió les persones següents: la regidora d'Educació d'aquest Ajuntament, un regidor de cada grup polític present a la Junta de Govern Local de l'Ajuntament, un regidor de cada grup polític no present a la Junta de Govern Local de l'Ajuntament i la secretària d'aquest Ajuntament que actuarà com a secretari de la comissió amb veu i sense vot o funcionari en qui delegui. Quart, nomenar assessors tècnics de la corporació que actuaran amb veu però sense vot les persones següents: la senyora Cristina Villagra Bolosa, tècnica d'Educació i Joventut de la corporació, la senyora Maite Claramunt Comas, tècnica de Promoció Econòmica i Ocupació de la corporació, la senyora Roser Creixell Ferrer, educadora social de la corporació, i el senyor Joan Nicolàs Peiró, tècnic d'esports de la corporació. Cinquè, disposar que la comissió d'estudi haurà de lliurar a la Comissió Informativa de Serveis Personals de la corporació la memòria de creació per a la seva elevació posterior al ple en un termini màxim de 3 mesos. Moltes gràcies. Avui donen segons els grups. Senyora Susana Costa, de la CUP. Voldríem, sobretot, diferenciar dos aspectes d'aquesta proposta. Un seria que la creació del Consell Municipal d'Educació entenem des de la CUP que hauria de ser el menys polititzat possible. És una cosa que s'ha de treballar a nivell de carrer, a nivell de famílies, a nivell d'entitats, a nivell d'alumnes, a nivell social en general, però el menys polititzat possible, almenys en la nostra manera d'entendre. Inclús pensem que al fer aquesta proposta de reglament gairebé s'hauria de fer al revés, que fos el pla d'entorn o un grup de persones que realment seran els que treballaran aquest tema, fossin els que organitzessin ells com voldran treballar després. I després una altra cosa que volem també comentar és que ens agradaria moltíssim, que això ho vam comentar també a la comissió informativa, creiem necessari i creiem que aquí també té lloc és el tècnic de la biblioteca, la senyora Montse Julià. Entenem que la biblioteca està fent una labor educativa i cultural molt important. Tenim com a tècnic d'educació, evidentment, a la Cristina Moyà, és correctíssim que estigui. La de Claramunt, entenem també que per promoció econòmica pugui estar, perquè també es fan cursos i tot. La senyora Roser Creixell, com a educadora social, també és correcte que estigui. El senyor Joan Nicolàs, com a tècnic d'esports, si està també el tècnic d'esports, podria també estar el tècnic de la biblioteca, que precisament penja del regidor de Cultura. Trobem a faltar molt aquest tècnic.
i res. Sabem que hi ha molta feina que s'està fent des de la biblioteca, tant a nivell d'infants com a nivell d'adults. A nivell d'infants tenim l'hora del conte, la Vinicolau, els contes per bebès i tallers d'experimentació, els tallers d'arts, i per als adults tenim els clubs de lectura que, si no recordo malament, a dia d'ara encara funcionen 2, i pensem que si és possible, doncs que estaria molt bé poder afegir a la Montse Nicolau. Gràcies. Molt bé. Montse Julià. Ah, què he dit? Ai, perdona. Montse Julià. Dues vegades tinc 2 vots. Senyor Francesc de Gironella. Jo crec que sí que seràs, Gràcies, senyor alcalde. El grup de Convergència ha demanat en diferents ocasions la creació de que li poséssim el nom que volguéssim, fos Consell Municipal, fos Consell Escolar Municipal, fos el nom que fos. Però també amb el sentit que dèiem fa un moment, quan parlàvem de l'altra moció, que el pla d'enginyer d'Educa havia de ser el que ens guiés a nosaltres. Això també és una eina. Però no és més que això, és una eina. I aquesta eina s'haurà d'utilitzar d'una manera, però no som nosaltres qui l'hem d'utilitzar. Per tant, entenem que hi hagi una proposta des del punt de vista polític en el qual en aquesta comunitat educativa de Gelida se li presenti qui seran els seus interlocutors, els seus professionals tècnics, per dir-ho així, i els polítics que estiguin allà per escoltar, perquè tot i que potser sigui dels que menys hi entenen potser d'educació, són els que hauran de portar a ple a l'aprovació o que hauran d'engegar iniciatives que després facin realitat les demandes d'aquesta societat educativa. Però aquest Consell Municipal s'hauria d'aturar aquí en aquest moment, entenem nosaltres. És a dir, presentem els interlocutors, però no som nosaltres qui hem de decidir què és el que hem de fer, ni som nosaltres el que hem de decidir com ho hem de fer. En tot cas, seran ells qui ens diguin què volen de nosaltres. Per tant, ens agradaria que aquesta presentació que es fa avui fos això, una mica la presentació oficial d'aquest Consell, per dir-ho així, la llavor política o tècnica, però que el contingut no vindrà de nosaltres. Nosaltres el que hem de buscar són les respostes a les seves demandes i que a partir d'aquí això fos presentat a la comunitat educativa i fossin ells els que ens diguin què volen fer, qui ha de venir, com ens hem de reunir, cada qual ens necessiten i senzillament això, perquè nosaltres hagin de poder donar la resposta als problemes que ells tinguin. En aquest sentit, el grup de Convergència, evidentment, volia que per fi tinguem aquest Consell Municipal i esperem que aquesta eina sigui de bon ús per la comunitat educativa de Gelida. Gràcies. Per d'Esquerra Republicana, senyor Bueno, com he sabut, Esquerra Republicana sempre ha donat recolzament a tots els temes referents a l'educació i aquesta vegada no serà diferent i no ens hi oposarem, evidentment. Nosaltres també, reiteradament, també hem demanat aquest Consell que d'alguna manera o altra es posés en marxa i és clar que per tal de desenvolupar aquest objectiu en aquest pla educatiu Educa cal aquesta creació d'aquest Consell Municipal. Com molt ben dit la regidora, en aquesta comissió s'haurà d'establir la composició, les competències, el funcionament del mateix. I per això, i reitero perquè ja ho vaig dir en la comissió informativa, crec que és fonamental i necessari que hi hagués el representant de la comunitat, algun representant de la comunitat educativa i també el tècnic de la biblioteca. Demanem, per a banda, també celeritat en aquest procés, que no s'eternitzi. Vostè em parlava de 3 mesos, tot està escrit. És a dir, si tenim un tutelatge des de la Diputació, el que presenta la Diputació com a Consell Municipal està escrit. Vull dir que en 2 sessions això s'hauria de resoldre. No, jo crec que no hem de tirar més endavant, perquè ja portem un any que encara no ens hi hem posat. I alhora, sí que ens hi hem posat però no fer el Consell Municipal, això és el que estava dient. Alhora confiem que aquest Consell Municipal d'Educació sigui actiu i que el seu disseny respongui clarament als objectius d'aquest pla i que no ens trobem amb un objecte decoratiu que només serveix per fer reunions, memòries, omplir informes i graelles en un PowerPoint. Senyora Montserrat Nicolau, una intervenció. Gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, i com he dit anteriorment, agrair el suport de tots els grups municipals que entenc que tindrem amb la constitució d'aquesta comissió d'estudi prèvia al Consell Municipal d'Educació, responent a la intervenció de la senyora Susana Costa, i estic d'acord que ha de ser un Consell el menys polititzat possible, però que sí que és necessari, diguem-ne, la intervenció, la que coneguem i que des del ple i des de l'àmbit polític podem donar
resposta a les necessitats que ens arribin des d'aquesta comunitat educativa. També el fet de convocar aquesta comissió d'estudi va ser a proposta dels diferents grups de poder treballar des del principi amb la redacció d'aquest marc normatiu i amb aquesta composició del Consell Municipal d'Educació, i per això li hem donat aquesta forma perquè puguem tots els grups participar d'aquesta comissió. No amb el sentit de polititzar-ho, que res més lluny de la nostra intenció, sinó per donar també, per escoltant el que va sortir en les reunions que hem tingut prèvies a la constitució d'aquesta comissió. També comentar, que això ho comentava la regidora d'Esquerra, que comptem amb l'assessorament de la Diputació de Barcelona novament per fer o per constituir aquest Consell Municipal d'Educació, i que del que es tracta, ho dic per la referència que feien al personal tècnic educatiu i també de la biblioteca, que el que anem a fer és a definir un marc normatiu, que com molt bé també deia la regidora d'Esquerra, de fet està ja tot com bastant inventat. Aleshores el que sí que hem de fer és partir de documents que des de la Diputació ens facilitaran d'altres consells municipals d'educació que estan funcionant en altres municipis, i poder adaptar tot això al que nosaltres vulguem, i realment en aquests 3 mesos hem de tenir el temps suficient per poder-ho tirar endavant, perquè l'objectiu seria poder convocar el primer Consell Municipal d'Educació a la tornada de vacances, dintre del mes de setembre. El regidor de Convergència Democràtica parlava d'una eina política. Jo li diria que aquesta comissió d'estudi, i ja ho he recalcat molt al principi, és una comissió tècnica i política, és a dir que aquí ja estem tots representats, i que l'objectiu és doble. D'una banda és elaborar aquesta proposta inicial de reglament i de composició de funcionament per presentar-la a la comissió, aquesta comissió ciutadana, que seria la del Pla Educatiu d'Entorn, que de fet hi porta un any, més d'un any, gairebé 2 anys, amb un rodatge, treballant en tots aquests aspectes. Per tant, que no es queda amb nosaltres que fem aquesta proposta i l'aprovem, sinó que això es trasllada, hi ha un retorn i finalment se li dona una forma final. Per tant, entenc que plenament d'acord amb totes les aportacions que han vingut dels diferents grups, i entenc que el que anem a fer o el que proposem respon plenament a les inquietuds i als desitjos del que s'ha expressat en aquesta mesa. Molt bé, passaríem a votació. Vots a favor de la proposta. Quedaria també aprovat per unanimitat. Bé, després d'aquesta gairebé 2 hores de ple, que denota la importància dels punts que s'han tractat, i no havent-hi més punts, s'aixeca la sessió. Molt bona nit.